El Casal Popular ha tornat a acollir aquest cap de setmana la representació dels Dimoniets. Una quarantena d'actors molt, molt joves han pujat a l'escenari per representar aquesta obra rubinenca que parla del naixement de Jesús i del bé i del mal, tot plegat amb humor, música en directe de l'Escola Municipal Pere Borés i cançons dels actors més joves del grup escènic del Casal Popular. Es tracta d'un espectacle familiar que comença a estar arrelat a la ciutat després de gairebé una dècada als escenaris. És una obra breu de 45 minuts que permet a nens de primària iniciar-se en el món de la interpretació. Tot el procés de preparació ens ocupa tot un trimestre sencer, on quedem aquí una hora i mitja a la setmana i els nanos venen aquí a assajar l'obra de teatre que ja coneixen. El text no varia d'un any a l'altre, llavors ells la tenen com molt sentida. El que sí que els porta més nervis és saber quin personatge faran, quin paper els hi tocarà interpretar. Els Dimoniets han fet ple absolut aquest cap de setmana. És una obra inèdita, creada especialment per l'ocasió, però que aprofita l'escenografia dels Pastorets. Comença a córrer pel poble que els Dimoniets és una versió reduïda dels Pastorets del Foc i Torres, o que és un resum, o fins i tot que és una adaptació. Però la veritat és que si veieu l'obra de teatre o llegiu el text, veureu que l'únic que té a veure és que són uns pastorets més. És la història de que neix Jesús i que el dimoni no vol que els pastors hi arribin. Però la veritat és que no té res a veure, no té cap, ni cap frase ni cap trosset dels Pastorets del Folk i Torres. Tant el text de les lletres com el text de l'obra com les cançons són originals, ho he escrit jo, i molt orgullosos de que siguin uns pastorets més com tants n'hi ha d'altres.